I escoltem ara una història que té com a ingredients Instagram, cebes i solidaritat. Una jove d'Alboraia ha posat a la venda les hortalisses que va plantar el seu iaio, de 80 anys, i que un comprador havia rebutjat. La resposta a les xarxes socials ha sigut massiva i el millor de tot és que ha servit per a denunciar la precarietat dels llauradors al servei d'un mercat a la baixa. Lluís el iaio de Marina, un llaurador d'Alboraia de 80 anys, li confessava abatut dijous passat a la neta que anava a tractorar este camp de cebes. Un comprador no complia la paraula i no les volia. Dos fanecades que la jove es negava a llançar a perdre. I va voler fer un regal a l'avi pel seu aniversari. Va posar les cebes a la venda en Instagram per amics i coneguts. De fet, jo me proposava repartir-ho. Però és que ha sigut superbèstia el que ha passat. No m'ho esperava per a res. Les xarxes socials han bullit tot el cap de setmana, encàrrecs de tot Espanya. Tothom vol les cebes de Lluís. I estic superagraïda perquè la veritat és que això demostra que la gent té moltíssimes ganes de coses bones i també de conscienciar-se i de canviar potser l'estil del tipus de venda o l'estil de vida. Per als sindicats agraris, l'arrel del problema és que el pes de la paraula s'ha perdut al camp. Per tant, hi ha que demanar als productors que facin un contracte i que si tenen algun problema, pues que ho denunciem a través de la Unió de Llauradors i Ramaders a l'AICA. La cebolla és escarxa. Del camp d'Alboraia només queda una fanecada per collir. Tota una lliçó de la neta de Lluís que capa a capa ha pelat com una ceba la dura realitat del camp valencià i sense escapar-se-li ni una llàgrima. Hambre y cebolla, hielo negro y escarcha.